La justícia i la política van molt unides, sobretot quan es parla de qüestions de nacions, estat, etc. Aquesta és una pregunta. Quins són els límits entre estats, nacions, com explicar-se des de territoris que no tenen reconeguda una identitat com a estats, que es fa des de fa molt temps el notari Alfons López Tena. Ell és vocal del Consell General del Poder Judicial i fa temps que ha començat a escriure sobre aquesta qüestió. Finalment ha culminat les seves reflexions en un llibre que tenim aquí, que es diu Catalunya sota Espanya, l'operació nacional en democràcia, i ens venia de gust avui precisament de fer-ho, entre altres coses perquè coincideix amb algunes apreciacions que des de fora es fan sobre el que passa en aquest país. Alfons López Tena, benvingut a la nit al dia. Gràcies, bona nit. En quin moment vostè, com a vocal del Consell General del Poder Judicial, veient que la justícia i la política moltes vegades, sigui pel que sigui, queden barrejades, es va començar a plantejar que havia de començar a prendre notes i a fer estudis comparatius del que passa a Espanya en relació al que passa a altres estats, per exemple? El 2003, a finals del 2003, aproximadament. Arran de què? Arran d'un encàrrec, aquestes coses moltes vegades són així, però arran d'un encàrrec per fer una conferència, i al voltant d'això és quan ja vaig començar a fer-ne un estudi molt més aprofundit, que ha durat durant tot l'any 2004, 2005, 2006, també per una raó, perquè penso que calia fer això, que calia publicar-ho en el moment en què hi hagués una consciència social a Catalunya de que el sistema constitucional i estatutari actual no van. Durant aquests 4 anys vostè ha estat membre del Consell General del Poder Judicial. El que he observat més, lògicament, és la relació justícia-política. A quines conclusions ha arribat sobre la potència d'un estat en relació a les diferents comunitats autònomes, no? Sí, és que les comunitats autònomes, i específicament el cas de Catalunya, no són més que una façana de cartró pedra. Els poders reals els té els organismes centrals de l'Estat, exclusivament. Amb la qual cosa, entendre que tenim aquí un règim autonòmic i un règim d'autogovern, que era allò que es va establir en la Constitució i en l'Estatut d'Autonomia anterior i en l'actual, és creure's unes paraules que en la pràctica han dut a un règim purament descentralitzat. I això per una raó, perquè qui han d'aplicar aquestes normes posteriorment els nomenen exclusivament les institucions espanyoles, sense cap mena d'intervenció catalana, ni basca, ni gallega, amb la qual cosa tant el Tribunal Suprem com el Tribunal Constitucional, especialment el Constitucional com a instància arbitral, és una instància arbitral nomenada per una sola de les parts. D'això en tindríem una prova, per exemple, vostè diu l'autogovern és una paraula que no té el pes que hauria de tenir. Ara hem viscut el procés estatutari, ara tenim l'Estatut en el Constitucional. Una prova d'això que vostè diu seria el cas que el Constitucional fallés en contra de l'Estatut, per dir-ho d'alguna manera, no? Hauria pesat més una estructura estatal, en aquest cas un tribunal, que no pas el que s'hagi votat i s'hagi articulat aquí, no? I no només això, sinó que també s'ha de veure quina és la composició del Tribunal Constitucional. En un Tribunal Constitucional en la qual pensem que n'hi hagués al Tribunal Constitucional alemany un antic governador civil amb els nazis, o que n'hi hagués al Tribunal italià n'hi hagués un antic governador dels feixistes amb Mussolini. Això és el que tenim al Tribunal Constitucional espanyol. N'hi ha un antic governador civil i jefe provincial del moviment en l'actualitat. Però oblidant-nos de la composició... És que no ens podem oblidar de la composició, perquè això és molt important. Jo li demano que es posin el supòsit que ens oblidem, per exemple. Si ens oblidem de la composició del Tribunal Constitucional, com si ens oblidem de com s'ha arribat a l'Estatut, el cas és que un Estatut que surt d'aquí ara està en el Constitucional. Si el Constitucional falla, aquí què passa? La cosa és més complicada, perquè en primer lloc en els estats en els quals sí que n'hi ha un reconeixement d'autogovern, com els Estats Units o com Alemanya o com a Àustria, cadascun d'aquests estats, que no se'n diuen comunitats autònomes sinó estats, fa la seva pròpia Constitució sense que els òrgans centrals tinguin res a dir. La primera història seria que l'Estatut l'hauria d'aprovar exclusivament el Parlament de Catalunya. Ja hem vist que no és el cas. El Parlament de Catalunya fa una proposta i això el Congrés dels Diputats ho grapeja, ho modifica, ho canvia i fa el que vol. I la segona instància d'això és un Tribunal Constitucional que està en les mans de qui està, i en conseqüència el Tribunal Constitucional, no tinguin cap dubte, el Tribunal Constitucional o bé anul·larà articles sencers i parts senceres de l'Estatut, o bé farà una interpretació que és la que ja el govern espanyol actual ha presentat per via de l'advocat de l'Estat, que és la de dir que totes aquestes paraules i expressions i competències no signifiquen res perquè estan sotmeses a les decisions que vagi prenent en cada cas el govern espanyol i les Corts espanyoles. És impensable que el Tribunal Constitucional anul·li o tombi tot l'Estatut? I què passaria en aquest cas? Perquè aquesta és una possibilitat, no? Una cosa és que es carregui una part de l'articulat i una altra cosa és que finalment tot plegat es desmoroni, no? Això dependrà de la reacció que tinguin en aquell moment, no hi ha les forces polítiques catalanes, que és molt important, sinó sobretot les forces socials i el propi poble de Catalunya.
és a dir, sí, perquè estem en unes circumstàncies diferents. L'any 78-79 era assolir la democràcia, entrar a Europa, etc. Tot això ja està fet. I per tant, ara ja no existeixen aquesta mena de temences, d'intervencions militars, de cops d'estat, d'aïllament internacional, etc. Ja és un estat homologable internacionalment i en conseqüència d'això dependrà de quina sigui la reacció dels propis catalans. Jo espero i treballaré evidentment perquè la reacció dels catalans sigui una reacció de dignitat. Vostè en el llibre argumenta que hi ha hagut un canvi des d'un punt de vista del valor jurídic del text de l'Estatut del 79 respecte de l'Estatut del 2006, pel qual, entre d'altres coses, abans els drets i tot el que recollia l'Estatut emanava de la Constitució i ara les voluntats emanen del poble de Catalunya. Quin valor té això a efectes pràctics, finalment? A efectes pràctics hauria de tenir molt de valor, perquè llavors és el reconeixement de que l'autogovern de Catalunya depèn de la pròpia voluntat del poble de Catalunya. A efectes reals, per dir-ho així, com que això ho han d'aplicar qui són nomenats per la part espanyola, té l'efecte que ja ha anunciat l'advocat de l'Estat, que això no significa res i no és més que una declaració retòrica. El problema és aquest, el problema és que totes aquelles coses que surten de Catalunya allà es veuen com a pures declaracions retòriques que no obliguen a res. I vostè això ho ha viscut de primera, és a dir, aquesta barrera que vostè ens està escrivint, i és una barrera que vostè veu bastant infranquejable, perquè semblo deduir de les seves paraules, suposo que els espectadors tenen aquesta percepció, l'ha viscut així des del Consell General del Poder Judicial? Sí, el que passa, jo abans d'això ha estat una mena de caiguda del cavall. Jo abans d'això sí que pensava que l'entesa, el diàleg, la pedagogia, tot això podia funcionar, que era un problema de canvi de mentalitat i la modernització, la democratització, a poc anirien canviant aquesta mentalitat. Allà és quan he vist que no, que aquesta mentalitat no es pot canviar. No es pot canviar perquè ells estan molt contents d'aquesta manera. Són els que prenen les decisions, són els que tenen tot el poder, són els que poden decidir on s'inverteixen i on s'hi fan inversions públiques o no, i en conseqüència no tenen el més mínim interès d'això modificar-ho. No oblidem d'una cosa, aquesta pràctica ha dut a un efecte ja, i és que si parlem amb una distància llarga, en 1930, per exemple, el PIB català era el 40% de l'Estat, ara no arriba al 19%. I fa 20 anys els dipòsits bancaris de Barcelona i de Madrid estaven al mateix nivell, ara els de Madrid dupliquen els de Barcelona. Una altra cosa que hem sabut darrerament i que jo en el llibre no puc recollir perquè s'ha sabut després.